presidenta del govern, Francina Armengol, ha anunciat que el Consell de Govern aprovarà 228 places de personal sanitari per l'any que ve. La meitat d'aquestes places seran de promoció interna. Armengol l'ha respost també a les crítiques que ha rebut per part de la portaveu parlamentària del grup popular, Margalida Proens, sobre les conseqüències de la reobertura dels centres de salut als Hora Baixes. Queixes per tot, Can Picafort, Deià, Binissalem, per tot, senyora Armengol. Improvisació, presses i imposició autoritària. Vostè contra tothom, senyora Armengol. I en només dues setmanes, senyora Proens, escolti bé això, en dues setmanes 11.615 consultes s'han donat al capvespre. Hi havia una necessitat o no? Hi ha més ciutadans que s'han pogut atendre des del capvespre, sí o no? Avançam o no avançam? Jo diria que avançam d'una forma aplastant.